He estat dubtant si havia de venir avui a explicar-vos el resum de lectures del mes de maig i al final he pensat que sí, perquè per ser exactes no és un resum de lectures, és un resum de lectura, però ja passa que, no sé vosaltres, però jo no sempre tinc les mateixes ganes de llegir, no sempre aconsegueixo centrar-me per llegir i després, al final, la vida passa, i en altres coses. No he trobat el moment, m'he entretingut amb altres coses. Era un llibre gruixut, a més, i tot i que m'ha agradat molt, potser sí que m'ha costat de trobar els moments per llegir. Avui us explico què he llegit aquest mes de maig. Comencem! Us deia, aquest mes de maig només he llegit una lectura. Ha estat una lectura que és la segona part, i ja crec que ja us ho vaig comentar, és la segona part de la trilogia de les cròniques d'Abrilei, de Juliette Marillier, i és l'Espada de Fortriu. És un llibre que m'ha agradat, vull acabar-me la trilogia, és a dir, el fet que només hagi aconseguit llegir aquest llibre durant aquest mes no representa que el llibre m'hagi agradat menys. Sí que en comparació amb la primera part trobo que aquesta fa una mica de baixada, però en general crec que manté molt bé l'esperit i l'ambientació i la història que planteja Juliette Marillier en la primera part. A l'Espada de Fortriu ens trobem amb un Bridei que ja ha assolit l'edat adulta i per tant està exercint bé, doncs el que se suposa que havia de ser el seu destí a l'acabar la primera part. Intentaré no fer-vos gaire spoiler d'aquesta novel·la per si us la voleu llegir. I estem en un moment en el que a les terres de Bridei doncs, hi ha un moment de guerra, de confrontació, i el Bridei, per una banda, ha de marxar a combatre en aquestes batalles que s'estan lliurant en una part del seu territori. I per una altra, seguim la història de l'Anna. Ella pertany a una altra casa reial i el Bridei la manté, diguéssim que captiva, per poder negociar amb aquesta altra casa reial a la que pertany l'Anna i utilitzar-la. És així, doncs, l'Anna es veurà convidada, amb totes les cometes possibles, a desplaçar-se fins a la casa d'un altre cap de clan per tal de demanar-li que aquest cap de clan ajudi el Bridei en aquestes guerres, i si aquest cap de clan accedeix, doncs l'Anna, en mostra de gratitud per part del Bridei, l'Anna es casarà amb aquest cap de clan. Aleshores, gran part d'aquest llibre és el viatge que suposa per l'Anna sortir de la cort del Bridei, on ella està captiva des que era molt jove i una mica s'ha criat com una membre més d'aquesta casa reial del Bridei. Ella, de fet, és íntima amiga de la Tuala, que és la dona del Bridei, i diguéssim que ella doncs, no viu la idea d'estar captiva pel Bridei. No? Ella simplement ha anat fent la seva vida, se li ha proporcionat una bona educació, se li ha proporcionat tot el que ha desitjat, excepte la llibertat d'estar amb la seva família. I aquest viatge fins a aquest altre clan, que està bastant lluny de la cort del Bridei, doncs suposa per l'Anna tot un repte. Ella anirà acompanyada d'un altre personatge, que és el Faolan, que és el guardaespatlles oficial del rei, però també un assassí a sou, i un doble espia. Una mica és un personatge que durant la primera novel·la ja se'ns va dibuixar com un home amb pocs principis i bastant disposat a fer el que calgui per diners. L'Anna i el Faolan faran aquest viatge junts i serà un viatge que no només suposa un viatge físic, sinó també un viatge a nivell psicològic, que crec que és de les millors coses que té aquesta novel·la. A mi m'ha agradat molt, jo estava molt enamorada i estic molt enamorada d'aquests dos personatges,
i de la història que Juliette Marillier desplega molt a poc, molt gradualment, fins que l'Anna i el Faolan arriben. Aquest, diguéssim, que és el punt de partida de la història, segueix sent, com en la primera part, una història on el paisatge, els canvis estacionals tenen molta importància, on Juliette Marillier dibuixa d'una manera molt creïble petits tocs de màgia o petits tocs fantàstics a dintre de tota la història, però que trobo que, per exemple, per una persona com jo, que llegeix molt poca barra cap fantasia, fan de bon empassar, diguéssim. No ha sigut un ostres, què m'estàs explicant aquí? No. Són tocs que considero que li van bé a la història, que has d'endinsar-te en aquest món de fantasia que et proposa Juliette Marillier, que a més t'ho proposa d'una manera molt progressiva, molt real al final, no? I que fa que entris molt bé en aquesta història. I no ha sigut tant que no m'hagi agradat. Sí que és cert que cap al mig la novel·la doncs, fa una mica de baixada o tu ja estàs esperant que les coses vagin passant i allò no arriba encara, però us estic parlant potser d'unes 20 o 25 pàgines on el ritme decau un pèl, però tampoc massa. El que m'ha passat aquest mes ha estat que m'he entretingut amb altres coses a l'hora de llegir, potser o estava molt cansada i directament em posava a dormir, o m'he enganxat a una aplicació d'aquestes de jugar a decorar coses. I jugava quan no tocava. En fi, s'han anat juntant coses i al final doncs, sempre dic jo llegeixo per passar-m'ho bé, el que no faré serà forçar-me a llegir quan no tinc ganes. Ara mateix he començat a llegir un thriller per veure si em poso les piles i espero que aquest mes doni molt més de si que el que ha donat el mes de maig, tot i que tampoc prometo res, perquè vés a saber. Fins aquí el vídeo tan curtet d'avui. Em sap greu, però és que no us vull enganyar, no us vull dir que he llegit altres llibres que no he llegit. Ens veiem la setmana que ve. Adéu!